Hola amics i amigues, famílies, catalans de Polònia. Des d'aquí, Sant Pol de Mar, Can Golinons, us desitgem molt bon Nadal. I us dediquem una cançoneta, aquesta que es diu Quan somrius. Aviam si es posa bé. Ara! Molt bé! Bravo! Tenim uns instruments per aquí, maraques i percussió, i tenim bastanta traça, Així que ara sonaran els teclats, pim-pam. Sonaran els teclats. Vinga, mestre. Ara que la nit s'ha fet més llarga, ara que les fulles ballen danses al racó, ara que els carrers estan de festa, avui que la fred du tants records, ara que s'obren les paraules, ara que el vent bufa tan fort, avui que no em fa falta veure't ni tan sols parlar, per saber que estàs al meu costat. És Nadal al meu cor, quan somrius content de veure'm, quan la nit es fa més freda, quan t'abraces al meu cos, i les llums de colors m'il·luminen nit i dia, les encens amb el somriure quan em parles amb el cor. Bon any nou 2021, ple de salut, prosperitat i felicitat pels catalans a Polònia, Per la família, d'aquí, d'allà i de més enllà. I pels amics. i a tot el món. I a tot el món. Cuideu-vos molt. Bon Nadal, Bon bones Nadal! festes!